Hola a tots i a totes, sóc l'Eduard Aymerich de la comarca de la Selva. A casa tenim una explotació de vaques de llet i aquests dies, a pesar de la situació en la que estem vivint, intentem treballar amb la màxima normalitat possible, prenent les mesures corresponents, però cada dia hem d'alimentar els nostres animals, cada dia els hem de munyir i hem de cuidar d'elles. Tot això per garantir un producte com és la llet, un producte de qualitat, produït aquí, per la gent d'aquí, del nostre país. El cicle de la naturalesa el marca la pròpia naturalesa. Els camps segueixen produint i les vaques també. Per tant, tranquil·litat i tot sortirà bé.